Benvinguts al videoblog Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem de Professió del pare, de Sir Chalandon, un llibre traduït per Josep Alemany i publicat per edicions de 1984. La mort del pare del protagonista d'aquesta història fa engegar el record d'un infant que viu en una espiral inversemblant d'imaginacions incentivades, precisament, pel seu pare. El dolor, la incredulitat, l'aïllament d'una família que viu apartada de tot i de tothom floreixen en la ment d'una criatura que intenta adaptar-se a la crueltat del seu pare. Aquesta és una novel·la dura, que et fa sentir a la pell el dolor del nen i de l'adult, que et fa reviure amb por la infantesa d'aquest home que, amb els anys, ha après a allunyar-se d'una relació malaltissa i d'un pare embogit per les seves pors. En Sir Chalandon ens sacseja de nou amb una novel·la brutal. El lector va quedant garrativat a mesura que llegeix. L'autor no deixa que et relaxis en cap moment i sempre tens la sensació que el que ha de venir és pitjor. Podem dir, doncs, que és un llibre en què la tensió creix pàgina rere pàgina i això que ja comença prou fort.